Ya me veis aquí, estoy con Jordi Sapena, que de hecho estábamos debatiendo ahora si hacíamos la entrevista en valencià y en català o en castellano. Así que la vamos a hacer en valencià, ¿no? me hace mucha ilusión que esté Jordi Sapena hoy aquí. Hoy el programa, luego os explico el sumario, porque Jordi se tiene que ir y vamos a ir un poco al grano. Pero él viene a hablar de su nuevo disco que acaba de publicar ahora. He venido a hablar de mi libro que se llama Salva Monstera, que es un disco del que acabamos de escuchar el tema que abre el disco. Y al final de esta entrevista escucharemos y veremos un videoclip muy chulo que se ha hecho. Y este disco se llama Salve Monstera. Y digamos que es el primer acercamiento en profundidad a un sonido un poco más instrumental, más bastante experimental para lo que es la carrera de Jordi, que ahora os enlazaremos para que sepáis que es vinculado a la Habitación Roja y a otros proyectos de músicas de estas que se alejan un poco de lo que hacemos aquí, pero que siempre sirven como punto de como puente de enlace, ¿no? Y creo que este disco de Salve Monstera es uno de estos discos que va muy bien para todos aquellos que no estén adentrados en las músicas más extrañas y que se puedan adentrar a ellas y luego ya meterse por la madriguera del conejo. Toda esta turra para decirle: hola Jordi, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal, Edu? ¿Cómo estás? Bienvenido a Un placer Audio estar Talla así. Extra. Encantado de tenerte así. Yo creo que será la primera entrevista que fem en valencià. Creo que es el entrevistado que estás més a prop i ja no vale, perquè ja quasi que ho podríem fer presencial, però pense que les agendes d'uns i altres estan prou complicades i quasi que és més fàcil de hagamos una online ràpida Sí. i ja ens desvirtualitzarem quan siga. Conta'ns una mica, Salve Monstera, de què va este fantàstic disc. Pues en realitat és un exercici que vaig fer jo personal de un exercici sanador de per a les plantes de ma casa perquè se m'estaven morint les plantes i després del desconfinament vaig tindre una època un poc complexa i el que volia era ja que no sabia o no tenia les habilitats per a curar-les de manera natural, és a dir, posa-li fertilitzant o no la regues tant o dona-li més llum. Em vaig posar a pensar a veure què podia fer i en un moment d'agòbio ahir també va vindre perquè un dia parlant amb Joaquín Pascual em deia: ah, tio, és que claro, yo las que tengo aquí en casa se hacen muy grandes porque toco mucho el piano. Estoy aquí 5 hores tocando el piano tal, i jo vaig pensar, hòstia, llavors els meus es moren perquè jo faig tot el contrari. Després del desconfinament vaig deixar de tocar el piano i dic, estes estan com enfadades en mi, s'estan venjant. I com no tenia temps material i per la criança, pare, feina, tal, era com buf. I vaig dir, mira, què puc fer? Faig unes peces, les grave, jo ací al piano, a casa, que està ací, al costat, just ací, al meu costat, i les plantes estan ací tot al saló de casa, i gravo unes peces i les deixo com sonant en loop. I així, quan vaig al consum, o vaig a Correus a enviar paquets, o me'n vaig amb el nen al parc, doncs ho puc deixar sonant en loop i és com si estiguera jo a casa, no? I la idea era això, fer un com una banda sonora que fora un substitutiu de la meva presència al saló de ma casa. El que passa és que després, bueno, li vaig comentar la idea quan ja tenia un parell de peces al jefe del segell de Mont Ventoux, Nacho Ruiz, i directament em va dir: tio, esto es un disco, lo tienes que acabar y yo te lo publico. Ahí m'ha entrat un poc l'agobio, no? Perquè jo no volia que fora, o no tenia pensat que fora per a més gent, no? Era una cosa com per a mi. Però com em va dir: sin plazos, haz lo que quieras, las canciones que quieras, lo que dure, haz lo que te dé la gana. Qué maravilla. Entonces, va a ser como imposible decir que no. Y ve, al final vas a hacer 8 peces, una per a cada planta que es del saló de ma casa y eso es Salve Monstera, básicamente. Es Jordi Sapena tocant el piano al saló de sa casa amb sorolls de un poc del barri de Russafa i vaig intentar com recrear aquests sorolls amb cintes i amb efectes i tal i és un poc això. Sí, quan escoltes el disc hi ha tot un fondo, no? Un fondo que s'intueix, no? Que jo, com ja estoy a l'altre lado de la madriguera, és com de volem més, no? D'aquell soundscape de fons que s'escolta, tot i que està tot està molt bé, està tot al seu lloc, i és un disc que superxulo d'escoltar. M'agrada que és un disc prou compacte, no? Prou tancat, amb un concepte i una idea molt clara i molt específica, i després que això es tradueix també a nivell musical, que podria semblar com que d'entrada, al endinsar-se en una proposta aixina,
intentessis com abarcar moltíssim, no? Perquè l'electrònica de vegades té aquest punt d'orquestral, no? Que pot arribar a ser orquestral. I en el teu cas hi ha com una contenció, que no sé si és una autoimposició que t'has fet a tu mateix o que simplement les coses han sorgit així. Va ser una autoimposició i et diré per què, perquè jo m'agrada posar-me com uns... inclús escriure-m'ho, no? Com unes normes, abans de composar determinades coses. És un defecte que me va un poc de l'audiovisual. Quan fas alguna cosa de disseny sonor, tries com uns colors, no? Pues treballarem amb aquesta paleta de colors, perquè si no hi ha tantes possibilitats avui en dia que se te'n va la olla. I a vegades creativament perds el nord buscant sons i no tant composant. I va ser com... el piano serà el vehicle conductor de tot el disc. De fet, hi ha piano a totes les peces, menys a una. Que anava a anar piano, però al final la persona que volia que col·laborara no va aparèixer i ja m'havia acostumat a escoltar-la així, que és la tercera peça del disc, i vaig dir, bueno, pues queda així. Era com el piano, el fil conductor, jo al saló tocant el piano i amb els arranjaments que... Bueno, arranjaments, per dir-ho d'alguna manera, dels sintes, és que no... En realitat no volia fer arranjaments com a tal, el que volia fer era com recrear aquest ecosistema sonor del meu barri. Tinc dos balcons així al saló de casa i entra moltíssima informació sonora del carrer, clar. Els repartidors, els bidons de cervesa dels bars d'ací baix, els turistes que agafen les bicicletes per a visitar la ciutat i s'ajunten al cantó, vagem a casa i el guia els explica per on han d'anar, els nens que van al col·legi, hi ha moltíssima informació i... El que volia era, bueno, tenia apatia perquè no poguera reproduir-la bé del tot i el que vaig fer va ser com intentar recrear això de manera, bueno, o com jo m'ho imaginava al meu cap amb els cintes. Sobretot amb dos o tres colors, vaig agafar sobretot el Juno i després l'OP1 i alguns efectes analògics. És que quasi tot està fet amb això. Una meravella. I segons em deies fa uns dies, estàs ara treballant en traslladar tot això al directe. Sí, perquè, clar, en principi és que no anava ni a publicar el disc, imagina't. Entonces, anava gravant... Jo no hi va salir, però m'he ligat, no? Clar, jo anava gravant i la majoria són... Crec molt en l'espontaneïtat a l'hora de gravar. No m'agrada com repensar les coses i com tampoc sé tocar massa bé, aleshores, pues, per què vaig a complicar-me si de primeres ja n'hi ha una cosa que m'agrada. Entonces, n'hi ha moltes coses que són primeres preses o notes que se m'anaven caigent, i tal, tal, tal. I és que no... Llevant d'algunes coses de piano que sí, que són loops i tal, la resta de coses és que no les sé tocar directament. I ara estic pista per pista, vaig obrint els projectes, així que vaig fer, i vaig dir, ah, vale, sí, tal. I com a vegades era tot tan, no sé, intuïtiu, reproduir-ho tal qual, a vegades, quan vaig començar com a assajar les cançons, era molt forçat. I em vaig plantejar, ostres, això com ho puc fer? I el que he decidit és fer-ho... Bueno, m'he pillat un mixer així analògic de Boss i ara just ahir he comprat un looper d'Electroharmonix, el 2880, que té quatre canals per a anar... La idea és anar volcant, com alguns loops recrear-los en directe i altres tindre-los en la MPC Live i anar passant-los per el looper i anar un poc construint les cançons com vaig fer per a gravar el disc. I llavors serà molt diferent de com és el disc, però també serà més divertit de fer. Clar, m'imagino que a l'hora de portar-ho al directe pues, tindrà aquest element. Ara estàs descrivint un poc el procés i dic, bueno, pues esto es lo que hago yo toda la vida. Jo com no sé tocar res, pues lo que hago es le doy al play i treballo sobre això i sobre la transformació. Però acaba sent també igual de ric perquè treballes amb la teva intervenció artística o musical està més vinculada a les cadències, les velocitats, els tempos, m'imagine, a ralentitzar, a accelerar determinats fragments o parts i suposo que a transformar-les també en viu, un poc. Sí, el procés és que va ser... Una cosa que tenia clara és que jo el que volia era disfrutar un poc del procés de fer el disc, no tant del resultat final, m'importava més el procés i aleshores... em vaig empenyar en certa manera en que això fora el més important, a vegades en bon resultat, a vegades no tan bon resultat, i m'agrada un poc conservar aquest esperit a l'hora del directe, no? De divertir-me fent el rotllo, no? Passant els loops i passant-los per pedals i divertir-me un poc en això. Claro que sí, que és el que toca.
que és una meravella. T'anava a preguntar també, perquè l'edició física, ja he compartit l'enllaç en el chat, l'ha publicat Mont Ventoux, el teniu disponible per endur-vos a la casa. Com ha sigut això, aquest procés? Ha sigut, al final és un disc de vinil? És un vinil, sí. És un vinil... Nacho, el del segell, em va dir de fer-ho directament a vinil i... Bueno, el CD... Encara que jo he recuperat ara el reproductor de CD, però el CD ja no... Crec que ells ja últimament ja no editen res en CD. I a mi és que m'agrada molt tot el procés este, inclús un poc artesanal, no? I manual, d'escoltar la música. M'agrada que la música ara requereix certa dedicació per part de l'oient, no? De que tinguis que estar pendent, de pegar-li la volta al vinil... De fet, el disc està molt pensat per a que... Em va costar, de calcular el... hi ha dos parells de cançons que van enllaçades, la primera i la segona, i la quarta i la cinquena, i ja vaig fer per a que encaberen en la cara A, no? I la cara A és com molt diferent de la cara B, no? Ja vaig composar com pensant en el vinil i té molt més de sentit el disc quan s'escolta en el vinil, quan s'obre dins el... es veu estan les instruccions per la part de darrere de com s'ha un poc d'escoltar el disc, etc. I la part gràfica, que li dona també molta importància, està tot molt connectat i on funciona de veres és en el vinil. I de fet tenia cascada l'agulla del plat i no havia pogut escoltar encara el vinil fins ahir. Ah, ostres! No havia pogut encara, tio, perquè el Test Pressing, bueno, el va escoltar el del CJ. Sí que vaig preguntar ahir a alguns que el tenien. Suena bien, sí, suena superguai, però això que estava ahí, i ahir el vaig poder escoltar i la veritat és que, no sé, Spotify, és que sona tan mal, és com un infern comparat en el... I ahir vaig escoltar el vinil i em vaig com reconciliar en el disc, perquè tenia una sensació de que estava bé, però el vinil és com sabia com està pensat, no? I el mastering que va fer Mario Alberni per a vinil està molt, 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 molt bé. Estic molt content, la veritat. Que meravella. Sí, lo del so se'ns oblida moltes vegades i jo en realitat no percep... Jo gaste molt Spotify, o sea, tampoc vamos a mentirle a nadie. Lo odiamos, però... Jo també, jo també. No soc un talibà de Spotify. Però sí que és de veres que quan fas la comparança... Clar. Ostres, ahir, tio, és com vaig tornar al procés este de mescla, que és quan estava com dins de les cançons i estava jo com en el saló de casa... Clar. I en Spotify això se perd un poc. A mi me passa quan òbviament, pues, me salten coses que són meues. Llavors dic, uau, què passó aquí? Què està passant? I té a veure... Jo calculo que... Bueno, clar, l'algoritme que deu gastar per comprimir és una bestialitat i s'ho emporta tot per davant. Així que... Però bueno, també... bueno, el que teniu que fer tots els que esteu escoltant és comprar-vos el disc de vinil i escoltar-lo com Déu mana. I si no se posa... Molt bé. Sona molt bé i és molt guapet, està fet molt guai i el disseny és molt xulo. Sí, la veritat és que el disseny és una meravella i prou bonico. També has col·laborat, veig, en Alberto Lucendo, que és un vell conegut també d'aquest canal. Sí. Què tal ha sigut el procés? Perquè també hi ha hagut involucració de diverses persones que han estat també com en la sombra fent fragments, o abans comentaves dels arranjaments estos que sorgien sí, o no sorgien... Quan fas un disc tu a soles, bueno, que vaig a contar-te, que has de fer tot el procés, la composició, la mescla i després tot el procés de sònic i inclús de logística interna de lo que és treure un disc, que hi ha moments de molta solitud, hi ha moments que són molt agradables i altres moments que és com tens ganes de fer i cridar i dir help. A la mierda! I, sí, jo va haver una gran part del procés que ho vaig gaudir molt, però sí que va haver un moment que estava com un poc com estancat i necessitava i com... I el primer que vaig fer va ser passar-li com algunes cançons a amics. El primer que li vaig passar va ser Ángel Valiente, que és un amic meu de Barcelona, és un músic i dissenyador molt bo, que té un projecte que es diu Karen Coltrane, i li vaig passar una i em va dir, ostres, tio, pues, te lo grabo, i a les 3 hores m'havia enviat com 7 o 8 pistes de síntesi i tal, i una veu inclús. Ostres. Havia tret una lletra i havia gravat una veu, que finalment no va anar al disc, que és l'última cançó del disc. I em vaig sentir tan guai que vaig dir, buah, això vaig a fer-ho amb més gent. I li vaig escriure a Alberto, que també és una persona amb la qual, bueno, tinc moltes coses en comú, jo ja el coneixia de fa molts anys, ell treballava a Castelló, amb estudis que tenien Rockaway, i bueno, ara està a Berlín, però treballa moltes coses per a l'audiovisual, i quan jo vaig anar a Berlín una vegada a gravar allí unes cançons, vaig coincidir amb ell, i bé, li vaig passar, i també el mateix, li vaig passar la cançó de l'Aloe Vera, i la veritat és que va créixer moltíssim,
totes les coses que em van enviar em van agradar moltíssim. I després els altres col·laboradors va ser Sais de Jupiter Lion, que també és molt amic meu i parlem molt de catxarros. Ell és el gurú de la MPC Live, se la sap, vamos, de cau a rabo, i sempre que tinc algun dubte, oye, ¿esto cómo me entra? El pad se me engancha, no sé què, sempre me'l soluciona. I bueno, té un projecte que es diu We Will Annihilate Them, que és brutal, que me flipa el disc que va traure, a més el va traure en casset i sona increïble, i me va gravar unes coses, unes sirenes ahí, unes balenes ahí en una cançó. Que xulo. I després Joaquín i Ángela Pascual, la meva parella i son pare, van gravar també per a una cançó que era com... Necessitava com una atmosfera molt de... Aixina com de noise i tal, era com el... Li vaig dir, mira, este es el típico día que están en Ruzafa haciendo obras, así que hay que recrear eso de alguna manera. I ell va agafar uns samples d'Olivier Messiaen, que ell es gasta molt, i amb això, i bueno, va passar per uns pedalets, i amb l'Opiwam a fer uns samplers ahí, i la veritat és que va quedar molt guai. O sea, que tens un sogre que fa sorollets, també. Sí, sí, sí. Joder, sí. Eso es un must, ¿eh? Sí, sí. Ells s'entretén. De fet, este disc, en certa manera, està connectat en part dels últims treballs que havia fet, perquè ell va treure un disc que es deia XJP, que també era un poc així com un fons musical, que passa que sí que tenia lletra i tal. I ara crec que ha publicat un que és estrictament de cançons al piano. Mm-hmm. Però bueno, ell és un nivell molt superior al meu, eh? Jo no em comparé amb ell. Increïble. T'anava a preguntar per últim, perquè sé que tens el temps un poc limitat, et volia preguntar, perquè aquesta és una cosa que sempre comentem en el canal i és important, és a dir, vale, sí, fem aquestes coses bastante raritas o més raretes i fora del comú, i això com es tradueix en un me dedico a esto. I en el teu cas tens un projecte de disseny de so, de disseny sonor i musical amb Tortel, que és un altre músic, els que no conegueu de València, pues és un músic de l'escena del pop de la ciutat prou important. I abans m'estaves dient a micro tancat que hi ha més vinculació en aquest tipus de música que estàs fent ara en el teu treball més de guanyar-se la vida, no? Sí, perquè jo en realitat, bueno, jo vinc del pop i sempre és el que he sabut fer sempre, i els grups en els que he tocat, pues, he tocat molts anys amb l'Habitació Roja, també amb... He col·laborat amb Senyor Chinarro, ara estic tocant amb Chucho, amb Soledad Vélez... Vull dir, sempre han sigut, amb el propi Tortel, en el seu projecte de pop, sempre han sigut coses com de pop, però quan vaig deixar l'Habitació Roja vaig començar amb Tortel a fer música per a audiovisual, primer amb una sèrie documental d'Apunt que es deia Cuineres i Cuiners. Ah, és veritat. Mm-hmm. I fèiem tot el disseny sonor i les músiques, i a part va ser molt guai perquè, a banda de fer la capçalera, per a cada capítol eren peces noves. Llavors eren tres temporades i crec que eren com 12-13 capítols per temporada, i al final ens vam juntar amb més de 100 peces diferents per a les tres temporades. I estava molt guai perquè era com totes les setmanes dos cançons, tres cançons, dos cançons, tres cançons. Bueno, cançons, peces. Sí, una sí, més clar. Curta, una més llarga, una més pop i una més experimental. I vam agafar l'hàbit, no? I vam estar ahí... És quan agafes l'hàbit este de sentar-te, composar, mesclar, enviar un producte que ja està acabat, que ha de sonar bé, perquè el muntador no té temps de tal. I ahí se'm vaig agafar un poc l'ofici que ja tenia, perquè havia treballat, abans havia treballat un temps, vaig treballar en un estudi de gravació en Gandia, com 5 anys, i després he treballat de tècnic de PEA també, prou de temps, però l'hàbit este de composar i acabar el vaig agafar ahí. I va ser ahí un poc on vaig començar un poc, o vaig obrir el cap a que podria fer aquest tipus de coses que sempre m'havien agradat, però mai havia tingut o l'oportunitat o el canal on enfocar este treball que m'agradava fer. I per això és això que te comentava, que està més connectat, el disc està molt més connectat amb el treball que he fet per a l'audiovisual que amb el que he fet quasi sempre, de pop, bàsicament. Es comparteixo en el... Ara us comparteixo la pàgina web, que per cert està superxula, per si voleu des del chat bucear un poco en tota aquesta vessant més bueno, otra vessant de la teua tasca. Sí, ahí hi ha un poc de tot, perquè, bueno, a vegades et demanen coses que te quadren més i a vegades et demanen coses que són un poc més... Però, bueno... Però és un laboratori. És el que m'estaves dient i estava pensant jo ara, que ara estic en lo del podcast en Amàlia i és en plan de... Estic experimentant mogolló més, és a dir, és una experimentació que no és experimentar en el sentit que entenem com a gènere musical, sinó que és que et força a tu mateix a sortir del teu
del teu espai i tocar pals que no, que pensaves que no tocaries mai. I per a mi això és experimentar completament. No sé si et sí, passa a tu. Sí, a banda, és, vull dir, és divertit i és el que dius tu. A mi m'agrada, sempre m'agrada eixir de la zona de confort. Ara estic fent això i igual d'ací un any estic fent una cosa que no té absolutament res a veure amb Clar. Això, perquè a mi tinc un problema i amb la música, no un problema, però la meva condició sempre m'avorrís prontes, saps? I n'hi ha coses que me fa molta il·lusió i una vegada com que les abaste o les aconseguix és com, bueno, pues ara fer una altra cosa. Que quan hi ha altres persones que diuen, ostres, ara que ja tens això, per què no continues ahí? Jo és que, no sé, m'avorrisc i preferís canviar. Llavors, el que dius tu, és molt divertit, és com, encara que siga trastejant amb el Logic per fer ahí automatitzacions, que és horrorós, però bueno. A mi m'encanta, és la part que més em mola del procés. No, però jo sempre he pensat que en realitat l'estructura aquesta de hago un disco, lo grabo, lo edito, lo publico i hago bolos, està malament, hauria de ser al revés, perquè a mi m'ha passat, és a dir, he fet aquesta estructura i després m'he donat compte, ostres, després de fer 10 bolos de ese disco, ara és quan el disco mola, en realitat, és quan ja el tens rodat i li has tret tota la morralla i t'has quedat en el que realment funciona, no? I és en plan, esto tenia que ser al revés, tenia que ser sempre al revés, és a dir, el ciclo de la gravació del directo és el disco en si, no en plan de, bueno, hem acabat la gira i ara publiquem el directe, no. Al revés. Sí, la veritat és que els cicles de la... Bueno, cicles comercials de la indústria musical són horribles. Són contradictoris amb els cicles creatius. Almenys això és la sensació que tinc jo. De fet, quan vaig acabar de fer... Bueno, vaig acabar de mesclar i de fer totes les cançons per Salve Mostra, que va ser com ara farà un any, una cosa aixina, me va vindre una idea al cap llegint un llibre de Joan Francesc Mira, que volia una idea que volia fer jo, tal, no sé què, i me vaig com encabotinar molt vaig començar a gravar coses, tal, i va haver un moment que me vaig tindre que frenar, no?, perquè dic, ostres, tio, encara no he publicat este, ja estic posant-me en l'altre i va ser un follón, dic, anem a deixar-ho tranquil. Però el que me demanava el cos era com ja continuar i, mira, jo ja he mesclat l'altre, jo ja passe, tio, de... Ja està, ja estic, tranquil. Calma, calma, una cosita detrás de l'altra. Tranquilo, tranquilo, vamos a publicar esto primero. Joan Francesc Mira, per mi, té una de les frases meves preferides de la vida, que és la frase de el soroll el fan els altres, que és una frase meravellosa. Jordi, no te entretinc més. Juanca nos dice que también está muy bien tocar a saco y no grabar nunca nada. Esa es otra opción también. Sí, también, exacto, también. Juanca. Esa es, una, vale. Es una buena opción. Jordi, encantat d'haver xerrat amb tu. Ja ens desvirtualitzarem en algun moment. A todos sí. Vosotros os recomiendo mucho este Salva Monstera, que está publicada por Mont Ventoux. Ara os compartiremos el enlace i ens despedim amb el videoclip que es titula Perdón. T'ho pregunto tu, perquè ara mateix no el tinc. Ficus elàstica tineque. Fantàstic. Pues tanquem amb això i luego vuelvo con todos vosotros y os cuento de què va el resto del programa, que las plantas son la buena noticia. Ahora vienen las malas noticias cuando dejemos a Jordi. Moltes gràcies, Jordi, per estar amb nosaltres. Gràcies a tu, Edu. Un abraç.